Tinc el que es diu ara mateix un càncer crònic, que és la manera de dir que és un càncer que no té cura, que no es podrà curar, que es podrà anar treballant sobre la sintomatologia, però que anirà apareixent. Yo el cáncer lo tengo presente día a día, mentalmente, psicológicamente sí, aunque digamos esté fuerte anímicamente, pero es algo que está aquí, que no nos lo podemos sacar de la cabeza, al menos en mi caso, ¿no? A mí me gustaría decir sobre todo una cosa, que la gente que le diagnostican un cáncer, porque yo lo he vivido, de entrada es un palo importante, porque no sabes a lo que te vas a enfrentar. Pero me he dado cuenta, gracias a Dios, que hoy en día muchos se curan o por lo menos se controlan. Y que el hecho de tener un cáncer no significa que tu vida tenga que cambiar forzosamente. És una cosa més, és una circumstància més de la vida que t'acompanya, com qualsevol altra de les bones i de les dolentes. Vull dir, és conviure-hi. Lo que me ayuda a sentirme mejor o más aliviado es hacer vida normal. Para mí creo que el estado de ánimo es lo primordial. Potser com a reflexió general per mi seria això, que aprenguéssim potser doncs això, no? A gaudir més dels moments que estem bons i del no tan bons, perquè també ens ajuden a quan estem bé, no? I no ens n'oblidem tan de pressa d'aquests moments bons, perquè necessitem totes les energies i totes les estones bones que puguem aprofitar per fer-les servir quan estàs en reserva, per dir-ho d'alguna manera. Això, sí. Bueno, pues yo creo que optimismo es la palabra que más refleja pues mi vivencia. Lucha i ganes de vivir. La paraula que millor expressa per mi aquesta etapa que estic vivint, el del càncer, és solidaritat, que he rebut per part de tothom. Solidaritat.